Com esteu? Molt que m'alegre, home. Té més terrateta, sí, té la casa fort. La de casa, la de sí, de la comarca, que parlem de les nostres coses, clar que sí. I tu que saps, un concurs en el que posem a prova, també des de casa podeu jugar, a veure quantes coses sabeu de la Safor. I com cada setmana hi ha molta rivalitat, de bon rotllo, però avui és que no, hi ha cert pique. I avui el pique va ser màxim, perquè avui trobo que el programa va sonar-vos molt bé. Tenim així uns músics de categoria internacional. Mireu, si no, esta imatge, que bonico. Ahí estem, a mà esquerra, diguem que és la... Tots són integrants de la mateixa banda, però ojo, ojo, que així, esta banda d'ací, tenim la part més... No sé si dic major o gran, o bueno, més de joventut més acumulada. Podríem dir algo més de joventut acumulada, encara que se vos ha colat un... Ahí teniu un, no? Un intruso, s'ha colat ahí també. Yep. I a l'altra banda d'allà vegeu que és el planter. Podríem dir és el, no només un estupendo present, sinó encara més un futur esplèndid. I d'on venen esta quadrilla que toquen molt i molt bé? De Beniopa. Sí senyor, de Beniopa. Així que la rivalitat d'avui no quedarà en si guanya una banda o una altra, perquè són de la banda de Beniopa, ahí ho diuen en la camisa, Associació Centre Musical de Beniopa, que si guanyen els més joves, podríem dir així, o els més veterans. Bueno, bé, després se partiu a regal, ja això és un altre tema, i feu un almorzar de germanor, però pique hasta última hora. Molt bé, en la part de, en fi, més veterana, podríem... És que no sé com dir-vos, és que me sap mal dir-vos majors. Home, un poc major, ja anem seguint. Hola, Josep, com va això? Encantat d'estar així. És un plaer, home. Tu quina marxa portes tu allà en la banda? Què fas? Jo la marxa, doncs mira, jo vaig jubilar fa un parell d'anys i... Per l'amor, ja estàs jubilat? Sí, jubilat, ja. En 40... No. 60, 62. T'aguantes així, t'aguantes igual que Paul Newman. Bueno. I aleshores dius que estàs jubilat i dius, vaig agarrar-me a la música? Correcte. Vaig passar un dia per allí, per l'associació, i vaig trobar dues persones de categoria, i com el cuquet de la música va per dins, doncs... Però ja havies tocat des de jove? Havia tocat quan tenia 15 o 16 anys, però molt poquet. I havia estudiat poc de solfeig, i ara dic, vaig enganxar-me perquè tenia aquest cuquet per dins, i això... Molt bé. I una de les persones especials estava assenyalant des de l'home de la barba o...? Bueno, en principi vaig tropeçar en el que era secretari abans, que avui és president, i la seva dona, Conxa. Ah, molt bé. I, vamos, totes les facilitats del món, i la gent que he trobat en la banda, com Marc i com tota la resta de la banda, doncs és gent extraordinària i molt bé. Marc és com dir... A la banda, l'equip de futbol, si ho podries comparar, tu eres l'entrenador, podríem dir, no? Bé, no, entrenadora... O el què? Què eres? El capità? El capità de l'equip. Molt bé, m'agrada més. Està dins del camp. I el que ha d'anar acoplant, eres el director de la banda, anar acoplant un poc tots els instruments i que allò soni de manera homogènia. No, el director no soc, jo soc el cap de banda, però això és el capità. Ah, vale. Ah, és que està el jefe que no ha vingut. El jefe, el gran jefe no ha vingut avui. Tu eres el cap de banda, és com el cap de quadrilla de... En fi. I tu eres que... Jo el que faig és organitzar-los a ells. Organitzar-los perquè els porten bé tots al lloc, en el seu pas, que porten totes les partitures i... Molt bé. Lo del pas no penseu que no és complicat, eh? No, és complicat, és complicat. Setmana Santa, el pas no és fàcil. Algun que té calbó tindràs que pegar també, no, Marc? I tant, i tant. Se porten molt bé, són músics. El músic ja se sap, teniu ahí una cosa especial. Sempre he tingut enveja sana de que sabeu un idioma, un llenguatge que els altres disfrutem, però vosaltres el coneixeu i el podeu interpretar. A mi sempre m'ha paregut molt, molt bonico. Encara estàs a temps. I tant. Tens molts anys. De jubilar-me o de... De jubilar-me ja voldria, jo, Josep. No ho deixes pas tant. Sí, m'agrada. Toca la guitarra, però de manera... d'oïda únicament. No sé, per mi la solfa és una... Una carrera de formigues, no entenc res, no entenc res. Però bueno, és qüestió de posar-se a estudiar. Qui sap, qui sap? Sí que m'agradaria, sí que m'agradaria. I diuen que estava un poc ahí... Tenim un intrus ahí perquè Pablo... Home, li falten 4 dies per afaitar-se, però tu eres de la part, diguem, major o t'has colat ahí un poc? Jo soc més veterà, però de la banda jove. Ah, ojo. Ojo que estem parlant de veterania, de temps que porteu en la banda. Dels més veterans de la banda jove. Tu molts anys portes pegant-li això? Des que vaig entrar a Beniopa, 4.
diria jo. 4 anys? Sí. 4 anys. I toques què? La trompeta. La trompeta. S'ha de tindre pulmó i això, no? Però, no? Fer anar una trompeta, penses tu que... Com Louis Armstrong toques, no? Sí. Bueno, bueno, hi ha més contemporanis, ja ho sé, ja ho entenc, no? Però ara no cal que n'hi ha de més contemporanis, no? Però sí, sí, molt bé. Estupendo, Pablo, que vagi molt bé. La vostra competència està dins de la banda, però és el sector més... la jovenalla, no? Així ha vingut David. David, tu en la banda bé? Sí. Te portes bé? Sí. Eres bon xicón? T'has emportat algun calbot de marc alguna volta? No. No, eres bon xaval. Tu què toques, David? Jo la trompeta, també. Ah, també eres trompetista. Molt bé. Sí. La dificultat de la trompeta quina és? Primer agarrar-la com toca, no? Jo l'agarraria, no sé... Tens que no, tens que agarrar-la... No? D'una part se bufa i per l'altra ix, com és això? La trompeta com pues, com va això? Tens que agarrar aire per la boca, al pulmó. El pulmó? I una volta el pulmó, què faig? Expulses. Expulses. Bueno, pots tocar la nota. I tota sí. L'hora sense que te pergues. No és fàcil això de la trompeta, de tindre molta coordinació. No sé si sabria jo, no sé si sabria. Sou uns fenòmenos. I Mar, què tal, Mar? Bé. Tu què toques allà en la banda, què fas? Jo toque l'oboe. Ah, l'oboe, ojo, l'oboe. És un instrument... Ja, sense desmereixer, sense desmereixer. Però l'oboe, jo els he vist, els oboes en les bandes simfòniques, no? A veure, no és que no hi hagi un saxo està estupendo, tot està molt bé. Però l'oboe... L'oboe també tens que bufar ahí, que és com la dolçaina, que tens una canya i sí. Tens que tirar-li també xoflitar ben xoflitat ahí, no? Molt bé. I tu quant de temps portes tocant l'oboe? Jo tocant l'oboe ne porte 4. 4. Perquè vaig començar un curs antes fent iniciació de la música i el meu mestre de primer d'iniciació em va dir que ja podia tocar. Ah, molt bé. Des d'entonces estàs fent l'oboe i eres una bona oboeista, es diu? Oboe? Bueno, toques l'oboe, tu, escolta, no t'enredes, Joaquín. Molt bé. I Raül? Què passa, Raül? Jo toco la flauta. Molt bé. Toques la flauta, però la que va de través o la que va de... No, la de revés, la de revés. La de revés, no? Molt bé. Exactament. Tens que anar allí escopint. Escopint, en bon sentit. No, escopint no. No, però vull dir que no, la manera de sí, això... Sí. És com el flautista de Melín, no? Vas tocant sí. Així, sí. De gairó. És bonico també el so de la flauta. I per què triares la flauta? Jo pues t'he dit que tu de flautista tens bona traça, sí. Jo primer volia el clarinet, però vaig escoltar una flauta i em va agradar molt i vaig elegir la flauta perquè m'agradava. A mi me xifla també el so de la flauta, és un so molt particular, eh? Sense desmereixer el clarinet, que també el està estupendo. El seu germà també toca la flauta. El teu germà també toca, sí. O sigui, és una família de flautistes. Sí. La mare en casa està molt contenta sí. De que sigueu tots tan... No, ma mare volia tocar percussió però no va poder. Ah, que tu tocares percussió o ella? No, no ella. Ella volia tocar, aquella també toca. Sí, no, es va apuntar un poquet, però... Ah, doncs pues dos flautistes, si ta mare toca la percussió, els diumenges ton pare dirà... No, però futbol, ara ja no la ja toca, ara ja no toca percussió. Ara ja no toca percussió ta mare, se va deixar la percussió? Sí. Perfecte, molt bé. Una bona percussió, un bon bombó, ojo, això també fa falta en la banda, molt bé. Xe, passarem molt bé, coneixerem coses de Beniopa i de la banda. Associació... Centre Musical, això que després se m'olvida, Centre Musical de Beniopa. Molt bé, fenomenal. Ara, doncs, anem a les preguntes, que guanya el millor, eh? Que vagi molt bé. I vosaltres no vos confieu, que veniu així... No, no, que va. Per cert, a Marc no li pregunta què toca, perquè és cap de quadrilla, però també és tocaor, trombo no? De bares toque jo. Trombó de bares? Trombó de bares. Ojo, com Glenn Miller. Sí, sí, que vas, pa que sí, pa que allà. Sou, és que me pareixeu d'un altre planeta. Me fascina, poden fer músiques, tios, és fantàstic. Molt bé, anem a les preguntes. Tira-li. Fàcils primer, perquè són les vostres coses, no siga que és que falleu, que després en Beniopa tot el món diga, home, aneu allí i no les sabem. Quin és el títol del vostre concert de primavera? No, vosaltres no, ells. La música al voltant del món. La música al voltant del món. Que ben triat està, eh? Que ben triat està aquest nom. De fet, així està el cartell. I per què es diu així? Perquè... Era, diguem, partitures... Sí, fèiem sí. Un recorregut al voltant del món, diferents músiques de diferents continents i països. Com, vam fer un recorregut, començant des dels països de l'est, passant per Àfrica, vam passar també per Àsia, per finalitzar en Espanya. En la música, música de banda que s'acopla pràcticament quasi a qualsevol partitura. Estem acostumats a la música de banda, més els pas dobles i això, la música més tradicional, però per què no interpretar una bonica melodia romanesa, per dir-ho així, o d'Etiopia? Doncs pues això ho han fet. La música al voltant del món, perdó,
El nom és el que jo a voltes no me'n recorde ni qui sóc pel matí. Sabríeu dir el nom almenys de tres compositors, tres almenys dels que interpretareu peces en aquest concert del dia 7 de març, el 7 de març? El març va ser el 25 d'abril. 25 d'abril? Ah, doncs fa poqueto. Tinc que jo... Bueno, doncs el 7 de març en fareu un, també? També. Ah, doncs pues, pues igual la pregunta quasi no està més feta, però... Ja. Bueno, d'un o d'altre, igual té. Quins compositors hi havia per ell, per exemple? A veure. Mira, van tocar en el del 7 de març, van tocar moltes peces de Miguel Villara. Hombre, el mestre Villara. I el mestre Villara, que tots els anys també li fem un concert d'homenatge. Molt bé. Ahí en la plaça Elíptica. I res, també van tocar peces d'Ignacio Moreno, també un compositor de Beniopo, de la nostra terra. Molt bé. En uno més ja... I també en el concert que van fer el 25 d'abril van tocar una peça de música, es deia Palindromia Flamenca, de Ruda Peco, que és un compositor d'ací, del nostre país. Ah, que xula. Al Pablo li va molar, eh? Deixa, la flamenca molava, eh, Pablo? Era bé, estava molt xula. És que sí, eh? Música flamenca, com mola, eh? Per una música de banda. Això és fantàstic. Fenomenal. La tercera pregunta diu, quan es va fundar la banda de Beniopa? Hi ha una data, diguem, consensuada o hi ha els seus més i seus més? O com està això? Hi ha una data. Hi ha una data. La última vegada que ens van tornar a juntar, perquè la banda de Beniopa s'ha fet com si diguessin tres vegades. Abans de la Guerra Civil, després, i la última que va ser ja quan vam formar l'escola de música, va començar per allà l'any 1997. Però la data oficial, quan ens vam presentar a Ciutat de Gandia, en acompanyament de les dues bandes de Gandia, va ser el 14 de juliol del 2001. Diguem, en la formació actual. Sí, bueno, bueno, en la formació actual... Heu sigut, com dies, fundada i refundada diverses voltes, però, o sempre a la mateixa banda? A mi no, ja, sempre la mateixa, ja però crec que no, no quedarà ningú. I la data més antiga, diguem, de fundació de... Això ja no la sé. Això ja no la sé, ja. Tinc que sí, l'any 28. L'any 28. L'any 28 podria ser la primera. Sí. Jo, si n'hi ha alguna foto antiga en sèpia, m'imagino... Tenim fotos en l'escola. Tenim fotos en l'escola de la formació antiga. La formació antiga. Bueno, però sí diu que l'any 1928, diguem, podria ser la data fundacional, no? Quin instrument toca... Ojo, firmes, el director. José Luis Granat, vas a dir bon home, senyor director. Quin instrument toca ell? Saxo alt. Tu el toques aixina com ell o...? No, jo voldria tocar-lo com ell. El diré, no el diré. Intentem aproximar-me, però estic lluny. És saxofonista José Luis sí. Granados. Granados. Este home toca el saxo... Correcte. Això és tocar el saxo ja a un nivell, vull dir-te... És professional. Professional, tu. Professional. Un altre nivell, un altre nivell. Molt bé, així està, en una bonica foto, eh? Com per fer-li un disco en aquesta fotografia, eh? Una foto estupenda, sí, molt bé. El record per al mestre Granados Saxo. Però és jove, este xicón, no? Molt jove, molt jove. Això quan dius director d'orquestra sempre t'apareix que tinc que ser un home ja major, així, però sí... I molt bo. El més major eres tu i has fet un pinzell i és bo, no? Quin és el president... Ah, jo, aquesta no és de la banda. Quin és el president de la Junta de Districte de Beniopa? Aquesta que... Teniu tracte en ell o què? Sí, molt. Prou, això. Teniu clar? Bueno, és Toni Abad. És Toni Abad. Toni Abad. Teniu... Sí, moltes vegades hem parlat amb ella. Se porten bé. Sempre podien portar-se millor, m'imagino. Molt bé. No? Sempre hi falta alguna cosa que rascar. Tu què dius, Pablo? Jo és que me les he tot. Te les saps totes? Més o menys, sí. Bueno, no, si hi ha alguna que no... El que vull que estudis, n'hi ha ningú problema. Perfecte, molt bé. Toni Abad, molt bé. Ja sabeu, esteu portant-se bé, però sempre es pot millorar. Toni, sempre es podria fer alguna altra coseta i a la marxa. Molt bé. Com s'anomena, ojo, la gastronomia, pregunta gastronomia. Com s'anomena l'hamburguesa estrella que veniu en la vostra paradeta, o veníeu en la vostra paradeta del Porrat de Beniopa, el Porrat de Sant Antoni. Temps, recordeu això? I tant que ho conec, perquè ja portem 2 anys venem-la. I és la que ens salva la caseta, aconseguirem. Sí, perquè se fa molta recaudació gràcies a l'hamburguesa. Gràcies a l'hamburguesa. Tu saps quina és l'hamburguesa? No? L'hamburguesa Mac Music. Mac Music. Mac Music. El nom està molt ben portat. Mac Music. Igual seria qüestió de parlar en esto, si dir-lo. Hombre, dime el nom barata que mos financieu. Mac o Music, Mac Music. En valencià. Bueno, bé, 6 de 6 són les primeres preguntes per entrar una miqueta en calor i a la marxa. Banda jove de Beniopa, atenció que és el vostre torn, eh? Ojo al dato ahí, vos tinc controlats, David, Marc i Raül. Atenció, on es va celebrar el vostre concert de primavera del que hem parlat adés, la música,
al voltant del món. Temps. A on? En quin lloc? Va ser en un lloc? Va ser en un, va ser en un cine? Va ser en una... Va ser en, no sé com dir, en una plaça? Va ser en un teatre, pot ser? On va ser? On va ser? Ese... Creguem que en el Teatre Serrano. Cregueu? És una creença? No ho teniu clar? Sí, és possible perquè normalment toquem allí. Ah, sí. Vale, molt bé. Bueno, normalment no, tots els concerts... Els concerts els feu allí en el Serrano, que té bona música i això. Tots allí. Efectivament. Que no anàreu o com està això? Sí, però sí, com han fet ja diverses, ah, ja, no dius, tots eren clar, en tants concerts teniu, sou com els Rolling Stones, sou tants concerts, ja, jo no me'n recordes on vas tocar, sí, el Serrano, de què ser, no me'n recordes. Molt bé, el Teatre Serrano, efectivament, on han nascut els compositors, les peces dels quals interpretareu en el concert del 7 de març, que estava dient Marc. El 7 de març fareu un concert, vale? Correcto. En el concert tocareu peces d'uns compositors, correcto? Sí. Vale. De on eren... De on eren aquests compositors? Romania, d'aquí del terreno... No sé si te puc dir que no pues tinc si idea. No sabem ni... Deixa, no tens ni idea. Si no mos recordem ni dels noms dels compositors ja, com els bueno, que diuen pues, de fet. Que clar, se'n recordeu de la música i no del compositor, però això tampoc és correcte, perquè teniu ahí... Tu vinga no la flauta sé. O vinga el d'això i... No, els compositors d'on eren? El 7 de març no seria el millor un homenatge als compositors de... De Beniapa. De què? Hola. De què? Del món. Del món? De què? Ai, pues contesta tu. A veure, contesta tu, va, el que tu digues, David. D'on són els compositors? D'Espanya. D'Espanya? Home, és... sí. Sí. Pot ser més concret? D'Espanya. Fem Google. D'Espanya, on més... més... No? Pues de... La Comunitat Valenciana. Sí, fem més Google. Fes-ho més, més, més concret, més concret. València. València, València, més concret. Muy Gandia. Bien, muy, aneu bé, aneu bé. Eh? Gandia. Gandia, més concret, més concret. Beniapa. Beniapa, correcte. És possible dir antes. Ah, però a més, però teniu que dir-me la resposta. No val a dir cinc coses i, ah, com t'he dit de les cinc coses, jo t'he dit... Ah, no, no, teniu que consensuar la resposta. Beniapa, efectivament, eren de Beniapa. Quina és la patrona dels músics? Santa Eudília. Sí. Santa Cecília, molt bé. Santa Cecília, Santa Cecília. Santa per això Cecília, moltes unions musicals, sí. Moltes agrupacions sí. També. I toquem en, eh? Toquem en l'església de Beniapa, en ah. Santa Cecília. Ah, per Santa Cecília feu el concert, que és la patrona, no? Sí. Muy bien, correcte. Sí? Sí. Vale. Molt bé, anem a la pregunta número 4. Esteu fent-ho molt bé. En quin col·legi vau celebrar vosaltres, la banda jove, ja el... Eh? Calla. Ah, vale, vale. El Carnestoltes d'enguany? En el Joan Martorell. Ah, esto es... En la nostra escola. No, no, el Carnestoltes sí, se'n recordeu, però els concerts, clar, com t'ha fet tant. És que això va ser fa poc. Ah, però això... I és en la nostra escola. I esta foto què és? És una foto de tots... De tots vestits així un poc, saps? Un poc així de... per fer burrera de Carnestoltes i això. Ahí en el col·le. Exacte. Ai, que bé, allí. Que bé esteu en aquest col·le, no? Sí. Sí o què? Que maravilla, sí. Molt bé. Que ho disfruteu. El Joan Martorell, molt bé. Pregunta número 5. En quin carrer es troba situat el local d'assaig vostre de la banda jove? Quan aneu a assajar, on aneu? Quin carrer aneu? Quin puesto? Com es diu el de... 2009. 2009? No. Quin carrer? No, el nom del carrer. En el carrer. Oh, el que si no és el carrer, el puesto. Ah. Quin puesto és? En el espai d'art. Espai d'art, ja està. És que el carrer no sé dir-te-lo del tot. El carrer... És on de les brases. Vosaltres sabeu anar? Sí. Sí. Aneu a l'instrument i sabeu, doncs ja està. Passes la casa de la Marquesa i... Eso, el Prado. El Prado, doncs ja està. Correcte, molt bé. Espai d'art. El Prado. Sí que saben anar, perquè tenen que saber el carrer, però també és de veure. Carrer Fundació Vicent Ferrer, se diu, però si un dia vos pregunte... A ver, no, per saber-ho, saber-ho no ocupa lugar. L'altre dia no sabíem on vivia una xiqueta i vam anar buscant el carrer. Ah, lo que i era este, l'espai d'art, pues, si vos pregunten, Fundació Vicent Ferrer. Sí, este home que feia les missions en la Índia. Sí. Tot això, molt bé, saben tot, això és una meravella. Pregunta número 6. Quants components formeu part actualment de la banda jove? Molts ne sou? Tampoc hi... Que quan... Aneu comptant-los un a un, no? 25. A veure, Miquel, Vicentet, 25. Maria Antònia... Quan? 25. 25, correcte, molt bé, perfecte. Mira, si esteu tots en el retrato, no?
Yo no estaba ahí. Ah, mira, que ustedes no estaban. Mira, Raúl no... Es de veres, ¿no ves la flauta teua? Es que estic darrere tot. Ah, de veres, pues... Els més alts se podien haver posat més darrere. Jo no estava. Una altra foto farem. Estava de viatge. En el Palau, on és això? En la plaça de l'Ajuntament, al costat de l'Església, supong. Sí, sí, molt bé, fenomenal. Doncs 25 o 26, bueno, no ho sé, potser s'ha donat una de baixa o algú que està mal o el que sigui. Molt bé, la banda gran 6 encerts i la jove 6 també, aneu empatats. Però, ojo, no vos despisteu. Vinga, va, anem a la següent ronda de preguntes, tiro-hi. Aixina és, ara arriba el moment en el que les preguntes poden tindre possibilitat de rebot si algun dels dos equips no ho sap. En fi, emoció en Porto lo Alto. Associació Centre Musical, no m'hi veig estar. Centre Musical de Beniopa, els majors contra els joves. Va, tira-li. Quines estàs per als majors? Veterans. Veterans, Pablo, era veterans, no? Sí. Perfecte. Més de 4 anys, veterano. Molt bé. Quines són les eixides o peatges... Digueu-me, quines són les eixides o peatges que trobem en la nostra comarca de l'autopista A7? Penseu-ho bé, temps. Moltes eixides o peatges, tu vas per l'autopista i dius, mira, aquesta eixida. És de la Safor? No, perquè és la de Ullera, posem per cas, no? Doncs va, en l'eixida, quantes i quines? Dos, tenim, no? Dos. La d'Oliva. La d'Oliva. I la de Xeresa. I la de Xeresa. Va, sí, correcte. Aquestes dues serien. Correcte, molt bé. La d'Oliva, que segons com vingui, fica Oliva Gandia. Home, Gandia, sí, no? Però és que va Gandia, saps? I la de Xeresa, que pot ser la Xeresa Gandia, probablement. Molt bé. Lo que? Esta era impossible per a vosaltres? La de Xeresa era impossible. Clar, no conduïu, també, però podeu estar ahí al lloro. Bueno, bueno, esta impossible... Si te passes tot el viatge d'un dia. Esta podeu pensar una miqueta, podeu pensar, igual no la sabeu, però podeu pensar. En quin municipi de la Safor, un municipi, digui municipi poble, de la Safor, trobem un barri anomenat Raval Gerreria? Moment. No, no, dius, home, és que pareix molt complicat. No és tan complicat perquè és un poble que té molta tradició en el tema de la terrisseria, la gerreria, a rajolars. Sabeu quin poble? Segur que és la gerreria, fer jarros, fer botiges. Sí, sí, sí. Això és gerreria, vale? Entonces, pensa que és un raval on es feia gerreria. Té tradició de fer terrisseria, també diu així. Fan rajoles, també. Rajoles del 6, rajoles del 8. En fi, allà se'n fan moltes. Quin poble és? Digueu, al millor digueu uno i és el que és. Quin poble podria ser, Xina? Jo no sé, és que a Xina ja també està el Raval, però no sé... En Gandia hi ha un Raval, sí. No sabria què dir. Raval, gerreria, de fer jarros, no? De... Quin poble podria ser, no? No. Passem el torn? Sí. Quin poble trobeu que podria ser? Potries, diria jo. I no està mal pensat, no està mal pensat. No està mal pensat, perquè també hi ha tradició terrissera a Potries. En aquest cas és Oliva. Oliva. No estava mal, no estava mal tirada, la de Potries. No estava mal tirada, Josep. No estava mal tirada. Atenció, perquè ara va pregunta per a... Justament per a vosaltres, per als veterans. A més del cim del Mont Duber, en quin altre cim, quina altra muntanya alta, en quin altre cim, pertanyent a Oliva i a la Font d'en Carròs, poden trobar antenes repetidores de ràdio o de telefonia. Diguem, els dos puestos on en la comarca se col·loquen les antenes de telefonia perquè són cims alts. Un és el Mont Duber i l'altre... Què penseu? Panorama? Panorama! Bueno, vale, correcte. Estem panorama en Tossal. Diríem el Tossal, vale, correcte. Per la urbanització. Per la urbanització, correcte. Agarra més el nom popular i aquesta és una imatge. I on se poden veure, crec que en la fotografia, se poden apreciar aquesta banda de la dreta. En efecte, algunes d'aquestes... Això no s'adora. Per mi era fàcil això perquè mon pare és de la Font d'en Carròs. Mira, Mar, és que són les coses de la vida. Igual te toca una que sap, igual te toca una que no. El Tossal gros. Per ell. D'en Carròs, efectivament, que està en terme de la Font.
Muy bien, muy bien, muy bien. Vinga, ara vos toca la pregunta. A veure si per alguna casualitat o perquè el vostre pare o per alguna cosa... Imagina, vens en cotxe, en el papà o en la banda, en la furgoneta o algo així, i vens des de Favara, Favareta, vale? Fins a Gandia. Vens per la Nacional, vens de València, diguem, passes Favara, passes Favara, Nacional 332. Quin és el terme del primer poble de la Safor que passes? Temps. Val? Tu vens, passes Favara, vale? Seguixes. I si ja n'hi ha un bou encara d'Osborne per allí, tires. I si allà baixes i dius, llep, que no estaré en el terme de... Quin poble seria això? Sí, home, està el bar Víctor, que fa molts bons almoçars. I si et tires i ja... Xeraco. Sí. No te dic que no, passes per Xeraco, però abans hi ha el terme de... Tavernes de la Valldigna, en efecte. Tavernes de la Valldigna. Abans de Xeraco, que també travessa Xeraco molt bé, però abans de Xeraco arribes al terme de Tavernes de la Valldigna. Pregunta per als majors. La carpa com a peix, és una espècie de peix molt comú que pot trobar-se amb facilitat en les nostres aigües, però sabríeu dir-me quan pot arribar a medir una carpa? N'hi ha tres opcions, trieu una. Una carpa pot arribar a medir, una carpa, o si m'entens, una carpa ben desenvolupada, una carpa contenta i molt ben alimentada, pot arribar a medir més de 2 metres, més de 1 metre o més de mig metre? Temps. Tu agarres una carpa, saps com és, no? Una carpa pot arribar a fer més de 2 metres, més de 1 metre o més de mig metre? Més de què? Mig. Més de mig metre. Sí. No, rebot. Més de dos metres. Home, això estem parlant ja d'animals grandots. És d'un metre. Pot arribar una carpa, podria. N'hi ha hagut carpes que poden arribar. Mireu si no la prova, eh? Pot arribar a fer més d'un metre. Home, més de dos ja és un bitxo doble com este. Un peix d'aigua dolça ja s'ha de tindre, saps com és? Més de mig metre, doncs, home, sí, perquè més d'un també seria més de mig. Però pot arribar a fer, com en esta imatge, més d'un metre. Bueno, esta de les carpes no mos ha eixit bé. Anem a veure. El passat dissabte, Jovenalla, el passat dissabte 11 d'abril, bueno, què ha passat? Ha passat quan ha passat? Vaja, este últim dissabte 11 d'abril es celebrava en Xeraco un concurs de rock, us agrada el rock? En el que participaren grups com Pirates Sound Sistema, Va de Bo, com el pilot, Embolicats i Nius de Nit. Sabíeu dir com s'anomena este conegut concurs de rock a Xeraco? Temps. 4... No sou del rock, encara no dic que no vos agrade, però... 4... És que té el nom de Xeraco i aquelles... 4... Bueno, aquelles, en queda una. I llavors ja hem posat el nom de... 4-6. Sabeu com es diu este festival de rock? Martu, has passat per allí? Sí, he passat per allí, sí. Què? No m'agrada. Pablo, no t'agrada el rock? Bé, igual més endavant igual t'agrada, o no sé, depèn. A Marc sí que li mola? Sí, m'agrada tot així mona. Com se diu? Estic clavet. White Rock. White Rock, sí. White Rock. White Rock. No és fàcil de saber-ho, mira, si estem veient, eh? El cartell... Pirates Sound Sistema, Va de Bo, en fi, els grups que us hem comentat, i veus allà dalt, fica Guaita Rock. En Xeraco, per el tema de que allà és molt reconeguda la seua torre de Guaita, i per això aquest nom té tanta força i és tan reconegut, Guaita Rock. A veure, com anem de valencià? Bé. Bé, no? Toca als veteranos. Molt bé. Sí, home. Com aneu de valencià? Quina d'estes tres és l'oració correcta? Jo diré tres oracions i després... Esta és la correcta. Un moment, vos pot tocar en rebot. Esteu ahí. Seran les 10. Me pregunto, quina hora és? Jo dic, seran les 10. Deuen de ser les 10 o deuen ser les 10?
puñetera, ¿eh? Es puñetera, ¿eh? Es la última. Es la última. La última, sí, pero podeu raonar la resposta o és perquè vos sona que és la correcta? Deuen ser les 9. Deuen ser les 10, és la forma correcta. També diguem, si no les 10, seran les 10. Utilitzem habitualment, però aquesta forma de deure més infinitiu quan volem expressar probabilitat. És probable que siguin les 10. Deuen ser, deuen de ser, és incorrecte. I seran, encara que és popular, seria més correcte dir deuen ser les 10. Molt bé. Atenció. Si jo vos dic, sabeu que Beniopa forma part de Gandia? Sí. Però no ha sigut així a tota la vida. No. Ah, hi ha un moment que Beniopa fon independent. Independent en el sentit que tingué el seu ajuntament. Si jo vos dic que Beniopa s'annexionà a Gandia l'any 1965, quants anys porta Beniopa annexionada a Gandia? 40. Mentira. 50. Penseu-ho bé, feu la suma, les restes... Espera. Fem bé els càlculs i expliquem-ho bé. I donem una resposta només, perquè si no hi haurà rebot per als majors i això ho podíem fer. Teniu clar? Sí. Si Beniopa... El problema és, vale? Si un tren... Doncs el problema és, si Beniopa s'annexionà a Gandia, o Gandia Beniopa, conforme d'això, l'any 1965, quants anys porta Beniopa annexionada a Gandia, sent un barri de Gandia? Quasi... No, no, sense el quasi. Tu, heu de dir-ho clavat, perquè a més coincidís que és un any clavat. Tu agarres. Quin any estem ara? Estem en el 2015. Molt bé. Porta... Li llevem 1965. Porta 50 anys, que és de Gandia. Molt bé, Marc, perfecte, molt bé, molt bé. Perquè jo soy fallera i enguany vam fer l'aniversari de 50 anys de Beniopa. Mucho ahí, correcte. Durant l'any s'ha celebrat el 50 aniversari. Perfecte, perquè va ser l'any 1965. Jo és que soc de Gandia, no soc de Beniopa. Tu vas allí però perquè estàs en la banda, però no, diguem, no tens un referent de... Jo és que visc en Beniopa. Tu vius en Beniopa. Sí. Molt bé. Jo fa anys també vaig viure a Beniopa, quan era minoreta. El Moia ja vivia allí, a Bora Barranc. 11 per a l'equip gran, 7 per a l'equip jove. La cosa queda en la banda de Beniopa i ara arriba el moment de reconèixer el teu poble. Igual tens idea de canviar de cotxe, tens el cotxe ja molt vellet, això, va, a veure si m'ho arregla, això. Tu fes el que vulguis, jo, vols un cotxe fiable, vols seguretat, Volkswagen. Per què? Perquè són cotxes eficients, són cotxes de molt alt rendiment, són segurs i, a més, en el cas del que te vaig a recomanar, que és el Polo, que és el menudet de la gamma, és un cotxe molt divertit de conduir. No sé si heu tingut ocasió de provar un Polo, a més que té un disseny superxulo. El Polo, a més, aporta molta seguretat. Tens equipat de sèrie airbag frontal, lateral de cap, tens assistent d'arranque en pendent, tens la funció start-stop, Volkswagen, el Volkswagen Polo, on ho trobes un disseny xulíssim, un cotxe de categoria i, home, està bé de preu dins de conforme està el tema. En Gandia Motors, Gran Via Castell de Bairén, número 30. Volkswagen, cotxes fiables, Gran Via Castell de Bairén, número 30, Gandia Motors. Anem allà, reconeixes el teu poble, anem a posar la imatge i ara atenció perquè ja comencen a funcionar els botons. Botons, dili botó, disli xuflito, vale. Quines són les normes? La primera és que llevem les mans del faristol, exacte, llavors, clar, com va la cosa? Quan acaben les imatges jo dic temps, i és el moment en què se pot apretar, si se sap. El primer poble és este. Quin poble és? Berreguard. Berreguard?
De la Safor. De la Safor no, correcte. De la Vall. Perquè és... Potries. És Potries, nosaltres hem anomenat efectivament, sí, la seva tradició. Terrissera, Potries, molt bé, punt per a l'equip veterà, per a l'equip veterà. Ojo, heu dit quin poble heu dit? Berreguard. No sé si és este, igual no, igual no és, no és, no és, trobo que no és, no és, no és, no és Berreguard. No és. Mira l'auditori. Quines palmeres. Ja està. Pot ser que sigui un poble vora mar. Quin poble és? Temps! Sabeu quin poble és? És... Heu d'apretar, quan el moment que ho tingueu clar... Marc? Mira, Marc. Tu rodes molt per ahí, coneixes... Massa, massa rode. En Miramar tens amistats, o tens... anat a festes o algo? Has reconegut? Quin reconec de Miramar? Què reconec de Miramar? Ah, doncs l'auditori, sobretot. L'auditori, no? En el moment que has vist les lletres de l'auditori, l'has reconegut. Correcte, l'auditori de Miramar. Miramar, va al tercer poble. Ojo, al dato. Estigueu atents ahí, a este poble. A veure si el reconegueu. Això què és? Què? Igual ho heu dit antes. Quin és? Temps. Apreteu, si voleu, si no voleu, no. Però apreteu, engana. Ei, digue-li, Raül. Han dit, jo crec que és un altre... Jo crec que és Berreguard. Per què? Perquè la primera foto que ha vist jo he estat ahir i ha reconegut. Com si fos la Casa de la Cultura o alguna cosa. No, no, ha reconegut el trosset. Sí, això que es diu d'haver-lo vist i haver dit... Has passat per la carretera o alguna cosa. Jo crec que ese trosset és el tros de Berreguard. Doncs no. No puc fer altra cosa que felicitar-vos, perquè efectivament és Berreguard, un punt i a part, efectivament. Ojo al dato, tenim 13 punts per a la representació més veterana de la banda de Nova i 8 per al sector jove, i encara mos queda la final, el gran moment, la gran final, el moment decisiu. I ara que fa un bon estar de categoria, no te veniria un bon soparet, un bon dineret en la terrassa de les dos llunes d'oliva, que a més comença ara la temporada, la seva temporada d'estiu. Carns a la brasa de maravilla, un peixet a la brasa especial, paelletes caseres, toques, l'encomanes de maravilla, les dos llunes. L'espai és increïble, té la piscineta, te fas allà el vermudet, una meravella, un còctel, té minigolf, circuit de cotxes, per a disfrutar en família. Vols fer el bateig? També en les dos llunes pots fer-lo. O un aniversari o qualsevol festa. En fi, un lloc ideal per a les teues festes, les dos llunes. Ja sabeu que estan en Oliva, en el Camí de la Mar, a 200 metres del camp de futbol del Llorer, la terrasseta de les dos llunes de categoria. Molt bé, anem a la fase final. Ara dic jo la pregunta, dic temps i en seguida apreteu. Vale? Molt bé. I apareixerà una imatge, una fotografia, vale? En la que veurem un castell de la Safor. Quin és? Temps. Apreteu, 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 apreteu. Quin és? El castell de Bairén. Castell de Bairén. Molt bé, molt bé. Perquè l'altre i jo vam pujar. Perquè t'ha fet vols. Estan trencant. En Pasqua sempre pugem. Tots els anys en Pasqua pugem. Els àrabs va aguantant-se prou bé, però bueno, bé, sí, és correcte, molt bé. Efectivament, castell de Bairén. Heu fet excursió allí, que bona vista n'hi ha. Totes les Pasques anem en el col·le. De categoria. Muy bien, muy bien. Atenció. Coneixeu una planta que es diu argilaga? Sí. Que punxa molt? La pregunta és si sabeu de quin color són les seues flors. Temps. Les flors? Les flors de l'argilaga són de color... Groc. Groc. Molt bé, molt boniques. Veus? No ha
L'argilaga molt florida, eh? Caram, sí que està estupenda. Té flor. Sí, sí, l'argilaga s'assembla al romer, però punxa. Ara, clar, i té aquesta floreta de color groc. Sí. I t'arrapa les cames, efectivament. Són de color groc, l'argilaga. Si una volta us ho pregunten, l'argilaga és de color groc. Vaig anar al concurs de Ximo, vaig dir la pregunta i me'n recordo d'això. Molt bé. O perquè atenció. Té les respostes ahí. Perquè tinc les respostes, sí. Bueno, jo he de confessar que me la sabia, però tinc les respostes. Tinc les respostes. A veure. Heu de dir-me, la comarca de la Safor limita, fa frontera, en què? Vosaltres sabeu, nord, sud, est i oest. En què limita la comarca de la Safor? Per l'est. Per l'est, no? Pel nord, sud, per l'est, limita amb? No. Però, Pablo! Jo no sé. Però anem a veure. És que em sona una cosa, però no la sé. Què sona? Vale. Què podria ser? Podria ser per l'est, que limiten... La mar Mediterrània. La mar Mediterrània, efectivament. Tota la comarca, tota la comunitat, de fet, per l'est, limita a la mar Mediterrània i la Safor també. Nord, sud, oest, pecadins, est, la mar Mediterrània. Vale? Bueno, i això era. A veure si sabeu dir-me un poble de la comarca de la Safor que històricament ha tingut molta noblesa de tota la vida. De tota la vida, té molta noblesa i que té un gentilici, és a dir, els del poble se diuen bauchos. Són bauchos perquè són de un poble, tota la vida han anat allí contes de tota la vida. Contes i conteses, perquè va el conte, va la contesa també, saps? I el gentilici del poble és bauchos. Sabíeu dir, els bauchos són de quin poble? No? Temps, he dit temps ja no, està clar? Poble... L'Alqueria, no? L'Alqueria de la Contesa, efectivament. Bauchos són, és de l'Alqueria de la Contesa, efectivament. No és mateix. Bauchos, que vol dir com si digueres festers. Perquè l'Alqueria, vull dir-te, quan són festes, allà va, no? En quin mes, atenció, en quin mes floreix a la nostra comarca, i també a altres comarques, però vaja, sí, en el nostre terreno, floreix el taronger. Temps. La primavera. Bueno, entre la tardor i la primavera No. En quin mes diries? En març. Jo diria en març. Diries en març. Entre març i abril. Entre març i abril, sí. Març i abril. Sí, quasi més abril. Quasi més abril, però efectivament. El mes d'abril fa aquesta oloreta tan bona. Sí. Hi ha flors de taronger, efectivament. Correcte, en la primavera, més en abril. Algo en maig també, però en fi, en abril també. Que no dic que no hi hagi algun taronger florit en març, però en fi, depèn de com vinga l'horatge i les plogudes. Però vaja, abril i maig. De quin poble de la comarca sabeu un home que li diuen Gaspar Pérez, és alcalde de... Hem nomenat aquest poble, Marc, tu l'has nomenat, també? Gaspar Pérez, sí, Terrao, l'alcalde. Sí. Bueno. Temps o què? Tu què dius, Pablo? Temps, sí, sí. Ah, no? Ja. Temps o què? No havia dit temps? No, temps. La Font d'en Carròs. La Font d'en Carròs, correcte. Molt bé, sí. Molt bé. Gaspar Pérez. Ui, ui, ui. Eixe viu prop de Camatí. Eixe viu prop de Camatí. Doncs pues quan te'l cruces, li dius, senyor que viu prop de Camatí, vostè és Gaspar, que és l'alcalde. Gaspar i Baltasar. Exacte, té el nom i ser de, igual que Reis Mags. Gaspar, en este cas, Pérez, alcalde de la Font d'en Carròs. A veure, valencià normatiu, valencià acurat, culte. Com s'anomena en valencià la paraula quan diem che, se va trencar una cama i l'hem posat en l'hospital muletes. Temps, en compte de muletes... Ai, mira, s'ha avançat la... Ja m'he d'assenyar. Bueno, escolta, han estat més ràpids, els veterans, i segur que contestan com se diu? Muletes o...? Crosses. Molt bé, la sabíeu també? Bueno... Mal... Bueno, no passa res, no passa res, tranquil·litat, tranquil·litat. Quasi el trenca poc a baix. Crosses, No se diu muletes, sinó crosses. Altra cosa és que igual la iaia no t'entén, però bueno... És que jo tenia que saber fijo. Sí, no, per què? Perquè tu el valencià el seu estudi... No, perquè m'ha fet...
perquè n'he porta moltes. Ah, que t'has trencat voltes i giros de peu i això? Voltes de falta les crosses. Unes set. Unes o deu. Ah, doncs està contenta ta mare, això que és... De que no, eh? T'ha grapujat pels marges i pujarà les figueres. Ai, sí. Molt bé. Bueno, la pregunta número 8 diu... Festa per excel·lència de la localitat d'Oliva, declarada Festa d'Interès Turístic Autonòmic. Temps. Sí. Són els? Moros i cristians. Moros i cristians. No, jo sentia la fila. Sí, els moros i cristians d'Oliva són molt coneguts, molt coneguts. Sí, molt coneguts. Ma abuela sempre puja. Festa de moros i cristians, la festa més popular, la festa per excel·lència d'Oliva. La pregunta número 9 diu... Sabríeu dir almenys el nom de pila del nou president de la Federació de Falles de Gandia? Temps? Mm. Esteu en contacte amb el món de les falles, les bandes molt? No. Telmo Gadea? Sí, senyor. No, molt bé, t'ha vingut la inspiració, de repente. Sí, sí, sí. Molt bé, José. Molt ben dit, correcte. Ara se farà càrrec de la Federació de Falles de Gandia, Telmo Gadea. En efecte, anem a... Esta és una fotografia de la Junta, imagina, efectivament. La Junta Local Falla. Telmo i el seu equip, Federació de Falles de Gandia. La Junta Local Falla. Telmo Gadea. Última pregunta. A veure, quina és la vostra velocitat en reconèixer una platja de la Safor? Posarem la imatge en el moment que, que sapigueu quina platja és. Apreteu. Vinga, quina vale, platja és esta? Esta platja és la platja de? Bellreguard. De? Bellreguard. Bellreguard. No. No? No és de Bellreguard, perquè és la de... Oliva. I... Sí? Mm. No. No la veig jo, la d'Oliva. Pues entonces és la de... És que ja no... Però per si a cas, a veure, per si l'encertares, quina diries tu? Jo diria que és la de... La de Miramar. Miramar, també podria ser. Avui he sigut molt en el programa Piles. Piles. Avui enviem moltes salutacions als amics de Piles, perquè han tingut un protagonisme molt especial en el programa i és una imatge de la Recoleta, encara que xicoteta i bonica, platja de Piles. 19 punts, finalment, per a la banda de Beniopa, per a la banda, la part gran, la part veterana de la banda de Beniopa, ho heu fet molt bé. I la part jove, de categoria, 10 punts, ha estat això, molt bé. Som majors, 10 per 10, com som majors, això no va. Mira, sabeu què? Mos donem un aplaudiment tots perquè ho heu fet molt bé tots. Aplaudiu-vos, aplaudiu-vos, que ho heu fet molt bé, home. David, Mari, Raül, sí senyor. Encara que Josep, Pablo i Marc han sigut els guanyadors. Bueno, avui i així qui guanya és la banda de Beniopa, així que anem al panell. Vinga, quan vulgueu. Dos regals, està bé, vinga. Comencem nosaltres. Número i lletra, comenceu vosaltres, sí. Tira-li. Tira-li, Pablo. No has tocat la trompeta, no has parlat quasi tot la... el rato. A veure, va, tria tu, va. No sé. A veure. Un número i una lletra. Sis i ja. Vale, no està mal. Suena, és una possibilitat. Deu paret per a dos persones de Mireia, Sí senyor, es porta bona sort, està molt bé això. Vinga, un altre. Dos i la G. Dos i la G. Molt bé. Deu persones per al Bairen. Sí, senyor. Molt bé, Pablo. Vos toca. David, Mar i Raül. Número i lletra, va. Artistes. Número 1, número 1, normal. 7D. Bueno, que és un poc així. Vale, 7D. Vinga, 7D. A veure... Bueno, quantitat que no vos fa, entenc que potser no és el premi que més vos agrada, però igual a la mamà sí que li fa il·lusió. Per al sector veterano. Va al B2, va. Dos pitjors vitales, no? Podeu anar encomanant-les, si voleu. Vinga, va, un altre. Digues una cosa, va. Quin dia? Jessis. Jessis. Un altre espant, heu estat molt relajats. Sí, sí. Va, els jovens.
Feu-vos, va. El 5C. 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 Hola, aneu a estar ahí. Anem a Mar d'Artistes, molt bé. La banda gran. Què s'ha dit? D4. D4? Sí. Molt bé. Toqueu el mosset. Una paella per a 10. Ah, pues. Sou més de 10 en la banda, ja ho he dit, però... I si anem a poquet, eh? No, no, si anem a fer, però, escolta... De paella... Heu sortegeu o algo? Vinga, un altre. No, els grans, els toca encara. Tira mar. Sí. E1. A veure, E1. Cap de quadrilla, eh? Ah, pues... No pa cap o no? Vinga, va. Sí, no? M'ha tocat no pa cascú. És jove, va. A, 5. A veure. Bueno, aneu rifant vos seu. Banda gran. Com estem vosaltres en el hotel? Trieu. C2. C2. Ah, per a forn. Ah, te'n vas a Milar i, escolta, posar el pollastre o... No sé, no és per a fer arròs, és més per a fer això, no? Pollastres o peixos. Una carpa, mira, de més d'un metre. La carpa no fa massa gust. Un altre. Un altre, Marc. Bueno, Marco. Ah, perdona, estàs tu, Pablo. F4. Quin has dit? F4. Una mitjana. Bueno, vinga, va. David, Mar i Raül. Trieu. Va. Jo? Sí. A1. Ells, Antonet? Sí. Lenteria, corseteria i banyo. Teniu que anar ahir a Íntima, jo crec que també envieu a la mamà. Que vaig a la mamà perquè hi ha un regalet allí de... un traje de bany, un biquini o algo així per posar-se eleganta. Eh? A veure, els majors. Quan és regal, no? Ai, tinc que toca. Tots. Que ara mos queden una rondeta. A l'altre cantonet, va, G7. A veure, el G7. Jo també l'ho he vist a l'altre. Una altra, ara ja tenim vi, ja tenim vi. Mitja banda. Mitja banda, per lo menos, ja. I vos queda un altre? La Cecília. Pues F7. F7. Un raspall de cabell d'última generació. Escolta, perdona, jo vaig tindre un d'eixos i guardo un excel·lent record. Ve que te fa massatge. Veus que hi porta una pila? Eixe pa mi, eixe pa mi. I això va de categoria. Sí, home, si tu t'arrenques rubros. A tu se t'enredraran eixa monyassa que tens, Raúl, i això. Ara, mira, jo ho tinc, mira. Vinga, vos queda l'últim, xicons. Jo, per favor. Et poses les piles ahir. Elegiu entre vosaltres dos o l'agafo jo ja? Vinga, va, què trobeu? Vale. B6. Tampoc és qüestió de pensar molt. B6. Bien! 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 Che, m'alegra molt de conèixer-vos. Raúl, Mar i David. Raúl, encara que no és de Beniopa, és de la banda de Beniopa. Marc, que toca el oboe. I David, el trompetista. M'alegra molt de saludar-vos. Igual dic, de Marc, de Pablo i de Josep. Igualment. Ha sigut un plaer. Tu, Pablo, què estàs ara, què portes entre mans? Què estàs assajant ara? És que has parlat poquet. No sé. Alguna peça... Estic un poc nerviós. No, home, però estem així en casa. Però estàs assajant alguna cosa, alguna lliçó o alguna cosa? No. No. El que diga el mestre i a la marxa. Molt bé. Che, m'alegra de saludar-vos. Que vagi molt bé. Banda de Beniopa, ha sigut un autèntic plaer. Un aplaudiment per ells que ho han fet de categoria i fins la propera setmana. Gràcies, xicons. Artistes, molt ben fet.